10 anys després de la seva inauguració, aquest diumenge es posava punt i final a les obres dels camps d'esports municipals a la muntanya del Pastor, amb la inauguració dels nous vestidors que s'han construït a sota de les graderies i que tenen accés directe al camp de gespa natural. S'hi han invertit un total de 275.000 euros, 175.000 aportats per l'Ajuntament i 100.000 més de la Diputació de Girona. Amb molt més públic de l'habitual a les graderies, ja que es feia la presentació dels equips del futbol base, s'inauguraven les noves instal·lacions amb 4 vestidors per equips i un altre pels àrbitres, que sumen a les casetes del costat del camp de gespa artificial, resolent d'aquesta manera un important problema d'espai, sobretot quan es juguen molts partits cada cap de setmana. És el quart camp de futbol de l'Escala en tota la història. Donar gràcies a tots per haver vingut i també a tota la gent que ha col·laborat perquè puguem tenir aquest camp de futbol, que és el quart que tenim aquí a l'Escala. Com sabeu tots, vàrem començar els estrenadors de Llevant de Mar, després vàrem anar a Cal Alcina i després a Recinte Miramar fins a l'any 99. Fins a l'any 99 que vàrem venir amb aquest camp. I avui, doncs, quasi bé donem aquest camp per acabat amb la inauguració d'aquests vestuaris, que donem gràcies a l'Ajuntament i a la Diputació i a la Generalitat per l'esforç que han fet. El regidor d'Esports, Víctor Puga, destacava la qualitat de les instal·lacions que facilitaran la tasca de formació del jovent escalent. Un vestidor que són de primer nivell, que venen a completar unes instal·lacions magnífiques que tenim aquí a l'Escala, que ens situen a la banda alta, segurament a nivell més alt de la comarca, de la província, dels municipis, sobretot de la nostra dimensió, i això des de l'Ajuntament doncs, ens satisfà i ens omple d'orgull poder disposar d'unes instal·lacions així que, com deia abans, doncs, no són un fi en si mateixes, ens han de permetre doncs, que tota aquesta mainada doncs, pugui jugar a futbol aquí a l'Escala en les millors condicions, en les millors prestacions, i aquest fet, doncs aquests nous vestidors, això segurament hi contribuirà. Aprofitant la presència de diversos expresidents del club, l'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, feia una crida per generar il·lusió de cares a celebrar el centenari del club. De l'Escala, que ens estem acostant ja al centenari de la Constitució del Club de Futbol de l'Escala, jo penso que aquest ha de ser un motiu també perquè tots plegats, pares, representants del futbol, persones interessades i que hi han estat sempre al darrere, que ens apleguem al voltant d'aquest objectiu il·lusionant comú. A mi em sembla que el centenari, suposo que si es vol fer serà el 2012, o que es pot avançar algun any, ha de ser un motiu perquè tots plegats ens apleguem al voltant d'un projecte il·lusionant.